Nens que esperen aigua o pastors de Kènia buscant-ne per al seu ramat. Són les històries que retrata Wallace Gardy per alertar de la crisi mundial de l'aigua i ho fa des d'un altre punt de vista. Generalment associem aquesta crisi amb la mancança d'aigua i les dificultats que tenen països subdesenvolupats per l'accés, no?, a l'aigua potable. I sempre ho associem amb imatges de o nenes o dones carregant galledes, amb aigua contaminada, amb aigua bruta. Més enllà d'aquesta mancança i d'aquest accés difícil a l'aigua, hi ha una sèrie d'escenes o de costums que es repeteixen a països desenvolupats que és sobre la mala gestió de l'ús que es fa de l'aigua. No? Las Vegas, que és un lloc que està mig de desert, que és àrid, que no hi ha aigua i que ha portat l'aigua per totes les activitats que desenvolupaven allà, l'han d'anar a buscar molt lluny. I països com Emirats Àrabs, que tenen camps de golf de luxe, per poder fer això han d'anar al mar, a salinitzar aigua del mar, es podria fer un ús més apropiat, no?, de l'aigua, ja que fas l'esport de salinitzar-lo, doncs fem-lo servir pel consum, no per l'oci. Aquest contrast és el que mostra Stories from the Waterfront. Es tracta d'un petit recull del treball dels últims 10 anys del fotògraf hongarès. Wallace Gardy és un fotoperiodista que està especialitzat en conflictes. En aquests llocs on ha cobert conflictes, ha anat fotografiant els temes relacionats amb aigua, ha sortit aquest projecte, que és un projecte personal seu i que ha plasmat a través d'una web. Aquestes fotografies formen part del projecte Facing Water Crisis, un bloc de Wallace que mostra la realitat de les regions més afectades per la crisi de l'aigua i que també es pot veure a l'exposició. La mostra estarà al Roca Barcelona Gallery fins al 31 de juliol, en el DocFil, el Festival de Fotografia Documental de Barcelona.